El descobreixo jugant al Servet de Genève. Aquell mateix dia, el Jesús Gil l'intenta fitxar. Ve d'un futbol no tan competitiu com aquell que necessitava fer el Barça. A tothom sorprèn una mica quan tothom es pensava que seria Batistuta. Es movia més, tocava més. Passa moltes coses. Era un jugador que no tenia aquesta fama afegida d'altres jugadors.